Amb motiu del Dia Internacional Sense Carn, organitzacions de drets animals han realitzat actes a Barcelona per tal de fer visible el que hi ha al darrere del consum de carn. El Dia Sense Carn és un esdeveniment internacional que se celebra des del 1985 i té com a objectiu apropar a la societat una dieta lliure de crueltat i violència, tot exposant els avantatges d'una dieta vegetal. Aquests avantatges són múltiples i inclouen el futur del planeta, ja que la indústria ramadera és responsable de grans emissions de metà, considerat aquest un dels factors de l'escalfament global. Avantatges per als animals que deixaran de ser criats i utilitzats com a mercaderies, així com per la salut humana, ja que una dieta equilibrada i sense productes d'origen animal és una forma de prevenció eficaç contra malalties com el càncer, la diabetis, l'obesitat i els problemes cardíacs, malalties endèmiques al nostre món. Amb motiu del Dia Internacional Sense Carn, el que vol fer Igualtat Animal és recordar que és possible tenir una alimentació que no estigui basada en el patiment i en la mort de milions d'animals. Afortunadament, cada dia milers de persones decideixen donar el pas i portar un estil de vida que sigui més acord amb el respecte pels drets de tots els animals. El que volem fer amb aquest acte en concret és aconseguir que tothom empatitzi per un moment i es posi en la pell i en el lloc de tots aquests animals que moren cada dia i que són empaquetats i menuts als supermercats. Volem invitar a fer un exercici de reflexió, d'autoreflexió, per crear consciència. El que li agrada anar a veure els bous, els toros, una bona... Bueno, d'això, doncs per a ell és art. Per a mi no és art perquè no m'agrada fer que facin mal als animals. Però jo diferencie entre aquests actes que ja es castiguen per a matar-los en una plaça per distracció al consum de carn. Crec que hi ha animals que ja estan criats per això i animals que no estan criats pel consum i es consumeixen. Crec que els animals el mateix que tothom s'ha de respectar. El de consum és consum i el que no es consumeix, però com que aquí els animals passen tots pel mateix rastrero, tots són per consumir. Bueno, doncs és una representació del que podem trobar en el supermercat, no? Molt bé. És impactant, eh? I què et sembla aquesta reivindicació? Bé, em sembla bé. Em sembla una opció. És una opció. Sí. Tu ets vegetariana? Has pensat mai en què ho podries ser? No, soc ocasionalment, però no. Menjo molt poca carn, però és que la sensació veient aquesta performance aquí és aquesta, no? La que tens a vegades quan treus la carn de l'animal suquejant. Està molt bé. Penses que sí, Clara? Que et farà reflexionar sobre el teu consum i els teus hàbits? Sí, és que de fet molts cops quan el trec l'entrecot ja em fa reflexionar. Sí. Sí. Ja et sembla bé, llavors que està molt bé, està molt bé, és molt gràfic, molt ben pensat. Clara? Sí, sí. Yo me he pasado de solo comer carne. Pegamos un cartel. Sí, cartell o màscara o el que vulguis. Avui 20 de març és el Dia Mundial Sense Carn. És una data que es commemora des del 1985 i en tot el món s'organitzen moltes accions, sempre una mica amb la idea de fer accions positives per animar la gent a adoptar un dia sense carn. És un dia que a més serveix per convidar la gent a reflexionar, a que provin un dia sense consumir carn i productes d'origen animal i a més reflexionin i es pensin la idea de fer-se vegetarians de per vida i bé, nosaltres amb aquest tipus d'accions el que proposem és això, donar informació, de donar informació dels beneficis que suposa una dieta vegetariana, no només per la salut, sinó també pel medi ambient, evidentment pels animals també, donem informació de què significa menjar carn realment, què és tot el que hi ha al darrere de la indústria càrnica, de la indústria de les granges, dels escorxadors, i bé, esperem que la gent reflexioni, provi un dia sense carn i s'informi per tal d'adoptar aquesta dieta i cada vegada més gent s'animi a anar deixant a poc la carn, els productes d'origen animal i siguin més conscients de tot el patiment
que implica, totes les malalties que també suposa el consum de carn i greixos d'animals, i també, evidentment, pel medi ambient, tota la gent que té aquesta sensibilitat ecologista, que sàpiguen tot el que comporta les indústries càrniques pel medi ambient i els ecosistemes. Con los terroristas. Harlem Shake. Con los